La SECOT ha posat en marxa un servei d'assessorament sobre organització del temps del treball i corresponsabilitat a les pimes. Per la patronal, una organització més racional del temps facilita la igualtat de dones i homes, a la vegada que beneficia directament les persones treballadores i les empreses. Aquest servei, innovador, facilita a aquelles empreses que ho vulguin la implantació de mesures de flexibilització en les entrades i sortides, en la jornada laboral, de gestió de la borsa d'hores i de distribució de vacances i permisos, entre d'altres. Ho fa amb un servei d'assessorament en línia, un recull de bones pràctiques i 11 vídeos curts a YouTube amb exemples pràctics. Tenint aquesta idea com una responsabilitat de tothom, tant homes com dones, i per aquest motiu les hem realitzat en perspectiva de gènere. I sí que és important destacar que en totes elles hem inclòs una aplicació a l'empresa que no deixa de ser doncs, un cas pràctic per tal que aquestes es puguin sentir identificades. En Bernat té dos fills, bessons, i els acompanya cada dia a l'escola, que obre les portes a les 9. A la feina d'en Bernat, l'hora d'entrada també era, fins fa pocs mesos, a les 9. I de l'escola al lloc de treball es triguen 25 minuts. En Bernat, cada matí, arribava tard i neguitós. Per a la SECOT encara cal sensibilització a les empreses sobre la conciliació laboral i coneixement sobre mètodes que es poden posar en pràctica. Empreses que diguin, ostres, doncs jo vull gestionar de manera diferent el temps de treball a la meva organització. Què puc fer? Com ho puc fer? D'aquestes mesures de les càpsules, quina puc implantar? Ara fa poques setmanes hi va haver aquella línia de subvenció per a empreses doncs, per reduir la jornada laboral de 5 a 4 dies. Doncs bé, aquesta és una d'aquestes mesures que nosaltres també proposem. El servei d'assessorament sobre organització del treball s'ha posat en marxa sota el paraigües de l'Oficina d'Igualtat de la SECOT.